Ja tornem a ser aquí, molt ben acompanyats de la Laia Marull i el Pere Riera, amb qui comencem la segona part de l'àrtic d'avui parlant de la dansa de la venjança, un text del Jordi Casanovas que es pot veure aquests dies a la Villarroel. Laia, Pere, què tal? Hola. Bona nit, ben trobats. Escolta'm, esteu amb aquest text, tu com a director, tu com a actriu a la Villarroel, tots dos junts crec que no havíeu treballat mai? No. No. No, i ara enteneu perquè diu, no entenc per què no havíem treballat junts abans. Ara diu, però què ha passat? Bueno, l'important és si podem tornar a treballar en el futur. Exacte. Ara per l'experiència. I trobar-se, sí, molt bé. Després et demanarem que ens expliquis alguns detallets concrets. Però, per exemple, amb qui sí havies treballat molt és amb el teu company d'aventures, que és en Pablo Derqui. Havíem fet Hedda Gabler. El lliure fa uns anys. Sí, que també era una cosa allò intensa. Sí, els dos molt intensos. I un Roberto Zucco, sí, potser? Sí, els dos tenim com històries del passat així. Oh, sí, no? Sí, i aneu repetint. I el Roberto Zucco vaig substituir a la Cristina Genovat per la versió que es va fer per anar a les Espanyes, bàsicament a Madrid i així. Llavors vam coincidir també. Tots són textos així com, intensos sí, i potents. Sí, hola, què tal? Però allò de la... Parlarem de tot. Però allò de la química que diuen és per treballar junts, és una cosa que es construeix o que hi és des del primer moment? Perquè, clar... Jo crec que les dues coses, però si hi és, molt bé, ja tens molt guanyat. I es pot anar construint, clar que sí. Avui parlarem de químiques i de nit dinàmiques d'actuació, parlarem de danses i de venjances, però abans de tot això volem fer un repàs, ho hem intentat, a les vostres carreres, a les dues, en menys d'un minut. A veure què tal. Ostres. La Laia Marull i el Pere Riera van néixer amb un any de diferència, van triar estudis diferents i han tingut carreres també prou diferenciades, però a tots dos els ha unit l'amor incondicional al teatre. Actriu precoç, la Laia va estudiar a la Nancy Tuñón i va ser una passatgera més en trànsit per l'estació d'enllaç, abans de convertir-se en una fugitiva molt cinematogràfica o queixalar un bon mos de pa negre. El Pere, en canvi, es va llicenciar en dramatúrgia i direcció a l'Institut del Teatre i amb el temps va situar-nos a tots, lluny de Nuuk. Va revelar-nos que al teatre també hi ha molts papers desclassificats i va convertir la Villarroel en un pou ple d'infàmia. Ara tots dos es troben per ballar la dansa de la venjança i nosaltres els hem convidat a l'Àrtic, on no som gens venjatius, però més els val portar-se bé. Ho intentarem. Ho intentarem. Tothom diu que no és venjatiu, però en el fons, després, hi ha aquella cosa... Com porteu l'última gestió d'emocions, vosaltres? Sou venjatius, rancuniosos? Jo sempre diria que no, també. No. Però penseu bé, és a dir, confesseu. Jo confesso que... La meva àvia deia una frase que jo la subscribo. Deia, jo perdono, però no olvido. No sé si això és ser massa bona persona, però puc disculpar perquè penso que tots podem cometre errors i el primer sóc jo, però n'hi ha alguns errors que són una mica heavy. Que millor no tornis a veure aquella persona mai més. Exacte, molt bé. Poses una creueta. Fas una creueta, bàsicament. No cal venjar-te. Simplement no el tornes a veure, o no t'hi apropes, o no hi confies més. Sí. És prou radical. És més fàcil. Sí, és prou radical, però prou, diguéssim, social, no social. És un mecanisme de supervivència i no passes tampoc a l'ofensiva, no? No passes a fer mal a ningú. Jo tinc una capacitat d'això, d'oblidar les coses xungues fàcil, És com, va, borrón. Apa. Segurament fas més neteja així que intentant venjar-te, no? Sí. Després ara segur que, clar, ja evitaré trobar-m'hi, sí. Un altre cop. Bé, doncs avui dansarem un ritme de venjança, és el que ens porta el text del Jordi Casanovas, i si us sembla, comencem pel principi. Això m'està retenint... De què parla? Dos dies. Amb el cotxe, un cop de cotxe, no em costa gent, no estic parlant de cap operació. Dos dies de dues setmanes. Si és el que hem pactat, acaba d'escriure. Relaxa't, no hi ha motius per tensar-se d'aquesta manera. Simplement m'ho faria, pots trucar el taxi una vegada, sisplau. Jo no tinc motius de posar d'aquesta manera. Hem pactat dos dies cada 15. La tarjeta que és un tracte pòssim. La proposta la va fer el teu advocat. No vaig posar pegues, la vaig acceptar de seguida. El meu advocat em va aconsellar malament. Això és un joc, una batalla, una interacció constant. El Roger i la Clàudia són una parella en tràmits de separació, una parella directament culta, civilitzada, però al llarg del text del Jordi Casanovas de la Villarroel es van torçant una mica les coses.
Creieu que són els dos personatges, des de la perspectiva d'actriu i la de director, tan diferents com semblen? Els uneix alguna cosa? Els separen moltes coses? Bé, els uneix el fet que han estat parella i que s'han estimat, sí. I que s'han estimat l'un a l'altre i s'han estimat molt, i nosaltres sempre hem defensat la idea de que s'han estimat bé en algun moment, no? D'acord. I que aquest amor s'ha ido estropeando, no? Amb el temps. Els uneix també la presència d'un fill, tenen un fill. I jo penso que això també, quan una parella ha creat una cosa tan important com és una nova vida, que la comparteixen tots dos, que és una responsabilitat compartida, la distorsió de l'amor es barreja també amb l'aparició de responsabilitats de mucho calado, no? I jo penso que tot això fa que no és que s'assemblin o no s'assemblin, són dos individus, cadascú és de son pare i sa mare, però el que han compartit és molt gros. Sí, però a nivell de comportament, diguéssim, que clar, són polos opuestos, però que al final, bueno, al final o no és igual, però veiem que sí que tenen moltes... que tenen més en comú del que en teoria... Són prou intel·ligents com per saber on és la diana de l'altra. No? Exacte, saben anar a fer mal una mica, exacte. No? Sí, saben anar a fer mal. Exacte, sí, sí, sí. Clar, en el fons hi ha aquesta reflexió sobre la contenció, la civilització que es va trencant i que, diguéssim, tot esclata a partir d'això, de la custòdia del fill, però la idea de fons és parlar del fill o treure d'una vegada totes les misèries, perquè sembla que és com una excusa, no?, per volcar-ho tot d'una vegada. Bé, jo crec que és el que fa que la discussió sigui possible, o sigui, que realment sí que tenen la preocupació de quin llegat deixaran el fill a nivell de responsabilitat de com educar-lo o com serà aquest fill per mimesi del que veu, no? Del que viu. I aquesta discussió sí que és real. El que passa és que, clar, passarà al final, en un moment donat, és quasi l'excusa, no? Per acabar anar fins al tope de la qüestió. Anem a veure un altre fragment de l'obra i des d'aquí desgranarem aquesta mena de joc total i frontal, perquè és un joc escènic i fora de l'escena, també suposo, en aquests assajos que ara ens explicareu de la dansa de la venjança. Ho estem portant bé, estem fent bé les coses. Ho estem fent molt bé. A tu et sembla que estem fent bé les coses? T'ho sembla, a tu? Tu sempre has tingut una gran capacitat per definir com eren les coses. Si dius que les coses les estem fent bé, és que les devem estar fent la mar de bé. Això és sarcasme. A tu no t'agrada el sarcasme. No. Per què hauria de ser sarcasme? No et sembla que estem fent bé les coses? No preguntis. Ai, aquest no preguntis, Laia, Pere, és matador, perquè sembla que sí, ho estem fent bé, hi ha una mena de cordialitat, i després hi ha un gir. Aquests girs són molt habituals al llarg del text. Jo no sé si us ha fet parabojos una mica, tant com a intèrpret com a director, no? Aquest canvi de registre, aquest cada 5 minuts un personatge es treu alguna cosa de la màniga, sí, està enfadat. Sí, com d'arribar d'un lloc a l'altre, sí. Ens va tornar una mica bojos, sí, no? En un sí, moment, sí, sí, a més és molt laberíntic, tot i que sembla que a priori sembla com que és un discurs força lineal, perquè té la seva presentació, nus i desenllaç, no?, la història, en realitat està ple de recovecos, sí. I hi ha molts laberints per on transiten els personatges. Clar, comença amb un no preguntis, que en el fons no és més que una invitació a que no deixes de preguntar, saps? Allò... Que no preguntis perquè s'hi parlo. Clar, no preguntis perquè s'hi parlo. Llavors l'altre vol saber. Claro, i l'altre el que vol és saber-ho tot, no? I... Aquí era clau, suposo, Laia, el joc entre tu i el Pablo, no? És a dir, sí. Tinc l'ansió que jugueu, no? És cada nit, perquè sí, perquè estem realment en pilotes a l'escenari, depens de l'altre, depens de tu mateix, no pots distreure't ni un segon per això, perquè el text és com que t'ha d'anar portant fins al final, no? I l'has de poder transitar, i les emocions i tot són molt... van per tot arreu i les has d'anar seguint, no? Clar, i ara està enfadada, o està rabiosa, o ara està en pau, clar, o ara... No? És la sensació d'ella i d'ell, també. Clar, no? Clar, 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 teniu... està constantment, no?, donant-li la volta. Sí. Teniu temes de violència domèstica, de salut mental... És a dir, clar, són temes que així a priori, no?, suposo que, no sé, llegint el text o pensant, l'interpreto no, el dirigeixo no, dius... Et fa estar una mica més a la White? O et fa, no?, la sensació de que tinc material sensible a les mans? Com ho enfoquem, això? A mi sí, a mi em va plantejar fer-la o no fer-la, sí? La veritat, sí. Perquè m'agradava molt el text, però vaig pensar, joder, no?, hi ha uns temes molt forts i cuidao, no?, perquè... No? Com l'encares, com la fas, clar, com què estàs explicant. Què estàs, no?, explicant d'ella o d'ell. No? I sí, sí, sí. Perquè... Sí, perdona.
No. No, jo entenc que la Laia, que li toca defensar el personatge de la Clàudia, que és qui es posa una mica en aquests pantanos, tingués aquestes reserves. Jo no les vaig tenir perquè, primera, perquè penso que en Casanovas ha fet una partitura extraordinària, és un text que va sol, amb una gran consistència, i clar, jo sempre ho mirava des de la perspectiva dels dos personatges, no? I entenia que s'abordaven aquestes temàtiques, però per mi no eren capitals, per mi no és el més substantiu d'aquesta història. O sigui, jo sempre els deia, a la pobra Laia i al pobre Pablo, sempre els deia, no, això és una història d'amor, això és una història d'amor, deixeu-nos estar de la violència de gènere i d'aquestes altres coses que apareixen, que són importants i que les hem de tocar amb delicadesa i amb sensatesa, però estem explicant la història de dues persones que s'han estimat molt i que ara s'estimen molt malament i que no han sabut deixar d'estimar-se. I a partir d'aquí, trobar una miqueta la tridimensionalitat de cada personatge, a mi m'ha resultat més fàcil, si vols, no sé si ha estat una manera de trobar-me el compromís del damunt, però... Bueno, no, bàsicament temàtiques... tampoc vas a parlar d'aquell tema o d'aquell altre tema. Estàs fent una relació particular, en una situació particular, i es toquen molts temes, i molts són molt tòpics, però també fan que l'espectador es pugui... que creïn debat, que creïn polèmica, que creïn, no?, que l'espectador el faci pensar, el faci posicionar-se amb un, amb l'altre, no sé què, el faci, d'alguna manera, està sent un revulsiu al text, i a mi això és el que m'agradava, no?, que dius, aquí està passant algo que la gent no la deixarà indiferent i pot provocar molt, molt, no? Clar, hi havia un debat, per exemple, a la sortida de l'estrena, deia, home, dic que ella pot arribar a fer bogeries, i estem intentant parlar sense fer spoilers, no?, sense no desvetllar res, molt difícil, però que ella pot arribar a fer bogeries, blanqueja una mica la seva actitud de maltractador psicològic, no? Diu, clar, si aquesta dona està així, que passi el que ell fa o el que ell diu, o al contrari, de dir, no, és que ella està així perquè ell l'ha maltractat durant tot aquest temps que se n'ha estimat, no sabem si del tot bé o no. Jo només us diré una cosa, el dia de l'estrena, aquest instant de 3 segons, 2 mil·lisegons entre un final fosc i aplaudiment inicial, darrere meu una dona va dir, hòstia puta! No sé què us diu la gent, però aquella dona estava en xoc. De tot, és un comentari constant. O sigui, tu vas fent l'obra i jo de cop dic una cosa i sento una espectadora. Toma! I la rajode! No sé què, a un moment que es descobreix una cosa molt important, sense tothom... que tampoc podem dir. Tot constantment. Ahir una dona gran m'estava fent així, en plan... Calma, de debò. No l'excitis, no? En plan, no el provoquis, en sèrio. No el provoquis. En un moment de la funció, és increïble dir que estem fent el guinyols aquí, o què? Que viene por detrás! No, és increïble els comentaris que vas sentint durant l'obra. Hola, no sé què. Però així, a viva botxa, que et pixes de riure. Una noia que estava a primera fila també, que l'anava veient, que anava fent cares, anava fent... Bueno, s'anava exclamant físicament... Clar, hi ha gent que veus que es tapa mentre no sé què i dius... Clar, però és que a més jo entenc que hi haurà una dona que empatitzi amb tu entre el públic, perquè clar, és a dir, tu el teu paper és com molt difícil i va variant molt de posició des d'una fortalesa a una fragilitat, però Laia, què passa? Per què tenim tantes propostes de papers de dona fràgil, insegura, una mica tocada, tal. Estic pensant en Te doy mis ojos, imagina't ja, parlant de quan fa d'això. Més de 15, perquè vam celebrar els 15 l'any passat. Clar, imagina't, és a dir, dona maltractada, problemes, tal. I jo pensava en aquest personatge, però pensava en molts d'altres en què el teu personatge de Brava, Juana la Loca, la Llista, que també hi havia aquesta mare que ho acabava passant fatal. Què passa, Laia? Hedda Gabler. Hedda Gabler. No, però és... Què passa? Sí, bueno, doncs que sí. És una combinació fatal. I sembla ser que a mi me pone el rotllo. I ahí estamos. El titular de l'entrevista seria a mi me pone el rotllo. Laia Marull, dos punts. Jo sempre la cago, les entrevistes, perquè si han de posar titulars, sempre em posen uns que dic, madre mia. I és veritat que ho he dit, però clar... Ho he dit en unes circumstàncies, per fer la conya, i sempre faig la conya quan no toca, i sempre em toca el titular, en plan, no... No, això ho he dit. Per favor. Va, doncs arribem a l'últim moment de l'entrevista, igual en trobarem algun titular o no, és el qüestió àrtic, i jo us llanço una afirmació, i heu de dir si àrtic o si antàrtic, d'acord? Molt bé. Va, comencem. La primera diu així. Pere,
Estàs secretament enamorat de l'Emma Vilarasau, Àrtic o Antàrtic? Però què m'estàs contant? Va, que, ara explica't, digues sí o no. Àrtic, però perquè estic enamorat d'una persona fantàstica que me l'estimo moltíssim, però no és un enamorament... Ja ho podeu entendre. Ara fem conya. Ho dic perquè actrius com l'Emma o com la Míriam Iscla, que vas treballar a Barcelona, allò, divas, no? Una diva, perdoneu-me l'ús de la paraula diva, una diva com la Laia, és que treballa amb el Pere, és fantàstic, té una sensibilitat, ho confirmem tots? Sí, sí. Pobre, cada dia. Cada dia, ara. No, però jo ho he llegit a algun lloc en què... Sí, en què ho deia honestament. Però molt bé. No, home, jo també, vull dir, és que... Saps què passa? Que... Per mi això de fer teatre i dirigir actors té molt a veure amb l'enamorament. O sigui, jo penso que en el procés de treball hi ha d'haver-hi... A veure, entenguem la paraula enamorar-se de forma molt polisèmica, d'acord? Però... Com els artistes i la faràndula. No, però és que un procés d'assajos és un procés d'entrega i de generositat extraordinària per part d'uns intèrprets que estan allà ras i curt fent el que els demanes. I jo això ho trobo entre monstruós i alhora fascinant. Aleshores, són gent que han d'estar a les teves mans, han de confiar i hi ha d'haver-hi una estima i un respecte. Un enamorament. Per tant, diguem-ho així. Diguem que sí. És maco quan estàs assajant i saps que tens els ulls d'un director que t'ha d'anar traient coses i tu els hi vas oferint i et vas obrint en canal i a veure per on... I que t'estima, no? I és veritat, no, que hi ha una connexió important. Va, següent, aquesta és per tu, Laia. Vale. La gran heroïna de la teva vida és la Mafalda, Àrtic o Antàrtic? Àrtic! I què és això? M'encanta! No, és que li encanta la França, s'ha convertit en actriu gràcies a Mafalda. Sí, però tu ho dius, sí. Bueno... Un cop el meu pare em va regalar el Todo Mafalda, i llavors jo estava en un moment així, tipus 18-19 anys, en plan, hòstia, jo què sé, no sé. I un dia, el dia que me'l va regalar, estava amb unes amigues que em anaven dient: tu t'agradaria molt fer teatre, tu hauries d'apuntar-te a teatre, hauries de fer teatre, perquè tu, el teatre, uf, t'encantaria, jo acabo de fer un curs, t'has de fer teatre. I em vaig començar a posar molt nerviosa. I quan m'havia regalat el llibre, el meu pare em va dir: és màgic, et contesta les preguntes. I jo, sense... vaig agafar el llibre, vaig fer així, fuc, i em va sortir la Mafalda dient... tota una pàgina sencera dient: si així no lo hicierais, que Dios no es libre de la que se va a armar. I jo dic: hòstia, és un senyal, és un senyal! No vaig poder dormir tota la nit! M'agrada molt la història. Llavors, el dia següent vaig anar a veure la meva amiga i li vaig dir: gent de punt de teatre. I ella: sí! Què? I vam anar a l'Institut del Teatre. Jo després no em podia apuntar perquè tenia compromisos de treballar de monitora a la granja escola de la meva mare, no sé què. Vaig anar a parar a la Nancy Tuñón, que em va encantar, i mira... I a partir d'aquí... Molt bona història, m'agrada molt. Va, última, i aquesta última se'ns acaba el temps per a tots dos, d'acord? Va. Us agrada molt ballar, però només ho feu en la intimitat. Àrtic o Antàrtic? Antàrtic, jo ballo on sigui. On sigui? Ara mateix. Vinga, va, vinga! Laia Barull, en directe a l'Àrtic. Fes-ho, Emi, estàs a casa, falta la música. Falta la música, però... No provoquis, que nos vemos aquí ballant de la lambada. Jo sóc una mica Antàrtic, en aquest sentit. A mi m'havia agradat molt ballar quan era jove. Aquí de jove, sí, però se m'han ido quitando... No sóc molt de... Sóc més de cantar, en la intimitat. Molt bé, que canti l'altre cavallí, no? Ja ho tenim, això. Jo cantant i n'hi ha. Jo te canto i tu... Res, no? Jo te canto i tu me balla. Doncs esteu molt ben aquí... Compenetrats. Compenetradíssims. Gràcies per aquesta visita, Laia Marull, Pere Riera. A vosaltres. Podeu veure aquesta dansa de la venjança, on no canten ni ballen, ha quedat clar, amb el Pablo Derqui acompanyant la Laia Marull a l'escenari, un text de Jordi Casanovas que dirigeix el Pere a la Villarroel fins el 31 de març. Nois, ha estat un plaer. Gràcies pel bon humor i per la...